Creus que ens estan preparant per una guerra? Mira, jo espero que no. El que passa és que, com que s'estan donant només que notícies molt lletges, la gent gran recorda les històries dels iaios que s'explicaven abans. Jo vull pensar que no, perquè vull ser optimista, però la veritat és que em fa molta por. No, però ens tindrien que preparar. Sí, és probable, per motius econòmics, bàsicament, i d'aquesta manera, a poc van influenciar la població a base de notícies, d'actes, d'accions. Jo crec que és un tema global. El que passa que Espanya jo crec que està molt influenciada per la resta i jo no crec que tingui tanta influència com podria tenir als Estats Units. Jo crec que no ens estan preparant, no ens estan oferint com els recursos, però sí que és veritat que és inevitable pensar que en algun moment passarà i que arribarà, i des del propi govern a nosaltres no ens estan donant eines per dir, vale, si això passa en algun moment, farem això, actuarem d'aquesta manera o us protegirem d'aquesta forma, no? No ho sé, crec que tots són bulos de l'Estat. El que importa és el dia a dia i res, i que no hi hagin guerres i coses d'aquestes, clar. Penso que no. És com que, per molt que les notícies estiguin bombardejant-nos de tot aquest tipus d'informació, sento que no estic preparada per aturar-me en aquest moment tan frenètic.